És la tercera vegada en una setmana que es produeix un incident aeri després de la tragèdia a Ucraïna i la catàstrofe de Transàsia a Taiwan. Ara fa una setmana que presumptament un missil va fer caure l'aerolínia Malaysia Airlines en una zona controlada pels rebels prorussos mentre sobrevolava l'est d'Ucraïna. El vol que va partir d'Holanda amb destinació a Kuala Lumpur duia 298 passatgers a bord. No va haver-hi supervivents i la majoria dels passatgers eren holandesos. La consternació que provocà l'accident ha fet que molts països exigeixin que s'investiguin a fons les circumstàncies del sinistre. El darrer sinistre aeri, abans del d'avui, es va produir ahir dimecres amb 48 morts després que un avió de passatgers fes un aterratge d'emergència a l'illa de Taiwan, a l'aeroport de Mangong. Segons l'aerolínia taiwanesa Transàsia, l'aparell va fer un aterratge fallit i quan es disposava a fer-ne un segon intent, es va estavellar contra dos edificis. Totes les fonts coincideixen a atribuir la catàstrofe al tifó Matmo que va impedir al pilot dur endavant el pla de vol normal. Amb l'estavellament d'avui ja són més de 400 persones les que han perdut la vida mentre viatjaven en avió en els darrers 7 dies.